aquí ya y no tornaré Rock. Ah, vale. ¿Vas a la oficina del pato? Sí, se porta mejor. Esa compra que a mí no está dando el buen humor. Basta. Es verdad. Leo. ¿Tienes aquí toda la mano? ¿Qué lo tienes? Això no serveix. Tens dues setmanes per fer-ho de nou. Saps per què estàs aquí? No, la veritat. M'estàs fent prendre molts diners, així que estàs fora. Fora. Però per què? Perquè m'has fet perdre diners. Però si porto treballant 3 anys per tu. I què? Tinc família, tinc fills, tinc moltes coses a fer. No és el meu problema. Però... Fora. No. Però una cosa més. Per què? Perquè m'has fet prendre diners! Fora! Endavant! Bon dia. Quantes aquelles que vaig demanar? T'he de dir unes coses, pot ser una? Saps que és fora el teu company, no? Suposo. També aquest serà l'últim treball que em facis. On està la meva? Però què fas? Què fas? Dimiteixo. Mirant el teu currículum detalladament i hem vist que no ets el perfil que busquem. Sento, no és el que necessitem. No ets el que busquem. Hem parlat i no dones la talla. Stop!